Amb aquesta crisi actual s'hi mostra molt crític el periodista més prestigiós d'Itàlia, el director de La Voce, Indro Montanelli. Als seus 85 anys, Montanelli s'ha llançat a fer un nou diari després de dimitir del Giornale, a causa de les imposicions de l'empresari Silvio Berlusconi quan va entrar en política. Jo no veig perill de guerra civil a Itàlia. Això no. Però sí que veig un període de confusió indexifrable del qual pot sortir qualsevol cosa. Fins i tot l'home de la providència en pot sortir. Fins i tot això, jo ja n'he conegut un i en tinc prou per tota la meva vida. Pot venir això, i aquest serà el gran perill contra el que haurem de lluitar. Però a pesar de tot, els italians se senten orgullosos de ser-ho. A Itàlia es parla d'una pila de coses negatives, però no de les coses positives. Hi ha un fotimer de coses de les quals estem orgullosos. No veig per què no hem de ser fidels a seguir sent italians. El ciutadà italià és el de sempre, a pesar de la corrupció de Tangentopoli. Ha augmentat el que era el seu valor i el seu orgull. Vivim a Roma. Estem molt bé aquí a Itàlia. La crisi passarà. S'avergonyeix d'alguna cosa? No, no m'avergonyeixo de res. Els que s'han d'avergonyir són ells, no nosaltres. Els polítics? Òbviament, se't mengen el pa quan no te n'adones. A traïció. Ara és un moment de crisi, no només per nosaltres, sinó per tota Europa. Penso que en refarem, sens dubte. Perquè són coses històriques. Són coses d'economia, d'altes i baixes que es repeteixen i que s'estabilitzen amb el temps. La boca de la veritat, el popular relleu de marbre, és una visita obligada per a tots els turistes italians i estrangers que van a Roma. La llegenda diu que els mentiders que hi fiquen la mà se'ls hi menja. Una bona colla de polítics italians haurien de posar la mà aquí a dins perquè els hi talli. Aquí potser els passarien les ganes de robar els diners de la pobra gent que treballa i que paga els impostos. Bravo! Bravo!